No havien perdut cap partit de l'Hockey Lliga i el web Ring Hockey els havia designat millor equip del món. Tot i això, dissabte el Sàter Blanes va passar per sobre del Vic en tot un recital ofensiu. El primer a marcar va ser Dani Rodríguez amb aquest xut al minut 12 i només 6 minuts més tard Jepi Selva feia el 2-0 després d'aquesta bona passada de Petxi Armengol. El Blanes mantenia la porteria a 0 gràcies a bones intervencions de Freixes i a més en 9 segons del final de la primera part Quimi Ridaura posava el 3-0 altra vegada a passada de Petxi. Ja a la represa, el capità del Vic, Titi Roca, va marcar ben aviat per intentar la remuntada, però era el dia del Blanes. I després de fallar una falta directa i un penal, Jepi Selva va fer el seu segon gol de la nit per ampliar distàncies. Amb el 4-1 al marcador, l'actuació en aquesta jugada de Freixes va ser providencial. Primer atura el penal a Roca i també la segona rematada del capità. Accions com aquesta van esperonar el Blanes, que en 1 minut i mig va completar la golejada. Primer, Dani Rodríguez va fer aquest gran gol després d'una mitja volta. Després, Petxi va rebre sol davant del porter i va afusellar. I per últim, Jepi Selva va completar el seu hat-trick després de robar una bola al mig camp. Bueno, avui la veritat que ha sortit un partit rodó, tant pels jugadors com per mi, no? I tot l'equip ha fet un partit perfecte, si no n'haguéssim guanyat, no? Guanyar a un, si no el millor equip de l'Hockey Lliga, doncs no és fàcil, no? I avui tothom ha fet un partit perfecte, no? Anàvem a la mitja part amb el 3-0, ens ha donat molta moral i veiem que un porter tan bo com és el Sergio Fernández, doncs li entrava en gols, és humà com tothom, doncs ens ha reconfortat. Després hem estat una mica dubitatius al principi de la segona part, perquè ens han apretat bastant, però després amb el 4-1 la cosa ja s'ha vist molt millor i bueno, al final la golejada ja és una mica anecdòtica, no? però ens ve molt bé. Després del 7-1 del minut 47, el Vic va maquillar el resultat a pilota aturada. Primer Borja López marcava de penal i el 50 Roca de falta directa va posar el 7-3 definitiu. Bueno, la veritat és que no l'esperava per la facilitat que el Blanes ens ha guanyat, no? Veníem d'una bona ratxa nosaltres, hi ha hagut aquest peron de cap d'any que pel vist ara no ens ha anat massa bé, no? Està en una bona línia. La veritat és que el Blanes ha fet un gran partit i s'ha trobat molt còmode dins la pista, nosaltres no hem pogut realitzar el nostre joc i bueno, una victòria merescuda del Blanes, evidentment. Després d'aquesta gran victòria davant del Vic, que perd el liderat, el Blanes és ja desè de l'Hockey Lliga, tot i que s'ha quedat sense opcions per disputar la Copa del Rei. Demà juguen l'últim partit de la primera volta al camp del Sarceda i dissabte comença el seu camí a la Copa de les Cers. Per cert, que segons el rànquing de Ring Hockey, el Blanes és el 9è millor equip del món. A principi, fa 7 partits, no haguéssim dit que tindríem 17 punts un partit abans d'acabar la primera volta, i això ens dona situació a la segona volta de poder optar a entrar a la Copa d'Europa. Jo crec que el Blanes estarà dels 4 primers.